Per primera vegada, Barcelona acollia l'Outdoor Sports Experience, un gran festival que aglutinava diverses especialitats esportives d'aventura i activitats d'oci a l'aire lliure. Al llarg de tot un cap de setmana, la plaça Minichi Natal, situada al costat del Palau Sant Jordi i als voltants de la muntanya de Montjuïc, esdevindrien el fantàstic aparador de més d'una quarantena de disciplines, entre les que s'hi podien trobar el BTT, el submarinisme, el windsurf, l'escalada, les curses de muntanya, així com un munt d'atraccions i tallers infantils. La major part de les activitats eren gratuïtes i els participants tan sols havien de registrar-se a la carpa d'organització, on se'ls facilitava una pulsera que els donava accés a la majoria dels espais. He estat bastant bé, m'he apuntat a l'activitat de caiac, després he fet l'activitat de disparar amb làser i he provat l'activitat de bicicletes. És una cosa molt, molt xula, molt interessant. Jo crec que és un tema de, que hi ha, per dir la gent, potser que hi ha alguna cosa més que futbol, no? Hi ha tots els esports que es fan en muntanya, que són molt sants i molt bons, i és donar un recolzament a tota aquesta gent que està muntant totes aquestes històries, no? Aquesta idea va sorgir doncs, ja fa força temps, amb la idea d'apropar el que és l'esport per tothom, la possibilitat d'oferir aquest tipus d'activitats que difícilment doncs, es poden practicar en un entorn tan ciutadà com aquest. I bé, i doncs va sorgir aquesta idea de poder fer totes aquestes activitats en un cap de setmana. Molts curiosos, grans i petits, parelles i famílies començaven ja al matí a acostar-se fins a aquest recinte de l'Outdoor Sports Experience, però seria especialment durant la segona meitat d'aquesta primera jornada quan el festival va començar a intensificar la seva activitat i també la presència de públic. El duatló de muntanya Buff suposaria la primera prova del programa de competicions que activarien aquest Outdoor Sports Experience. Prop d'un centenar de participants afrontarien tres voltes amb BTT a un bucle de 6 quilòmetres i tancarien el circuit de 25 quilòmetres amb un sector a peu. Ricard Calmet, un excel·lent especialista en aquest tipus de proves, es va adjudicar el triomf amb un temps d'una hora, 14 minuts i 13 segons, dominant la cursa ja en els trams amb bicicleta de muntanya i certificant el seu gran estat de forma en el darrer terç de cursa, que li permetria creuar la línia d'arribada amb més de 6 minuts i mig de marge. Posteriorment, l'atenció a l'Outdoor Sports Experience es va centrar en dos esdeveniments de gran alçada: la presència del campió del món de BTT, Josep Antoni Hermida, i la celebració de la marxa popular Ribagorça Romànica, Temps d'Aventura. La iniciativa és perfecta, bàsicament perquè molts cops veus, veus el Josep Antoni Hermida que corre a Canadà, l'altre que fa tirolina al Nepal i l'altre que fa duatlons a prop de mar o el que sigui, i al final és molt més proper de lo que la gent es pensa. El ciclista de Puigcerdà va compartir una sessió d'entrenament amb els més petits, que van poder gaudir dels consells d'Hermida i de la pedalada Kids Cup recorrent part del circuit, que el dia següent acolliria la gran final de la Copa Catalana Internacional. Puja la bici ràpid! Ataca'm! No. Està jovent, com per entretenir-se. Al voltant de 1.500 persones, la xifra màxima fixada per l'organització, prenien part en aquesta marxa popular que recorreria el circuit de terra dissenyat per l'ocasió i que arribaria fins al castell de Montjuïc. Tindria que ser més cops a l'any, que això només un cop a l'any és molt poquet. Els nois disfruten i és molt agradable. També he anat aquí als inflables i a les canoes. És una iniciativa que
a nivell doncs, popular trobo que és molt acertada, no? Perquè bueno, a nivell d'èlit doncs, tots coneixem les competicions i ja hi anem. I el que falta una mica és això, no? Donar-ho a conèixer al popular o en aquest cas doncs, a la gent de la ciutat. La cursa nocturna plantejava un circuit de 7 quilòmetres molt proper a on s'havia dissenyat el traçat de bicicleta de muntanya. El corredor de la selecció catalana de curses de muntanya, Just Societs, va confirmar la seva condició com un dels grans favorits del triomf final i es va assegurar la victòria amb un temps de 27 minuts i 7 segons i un promig de més de 15 quilòmetres per hora. El primer dia de l'Outdoor Sports Experience es completaria amb la cerimònia de lliurament de premis Outdoor que servirien per guardonar els millors esportistes d'aventura catalans. A través d'un concurs online, els aficionats van escollir el campió mundial Josep Antoni Hermida i a Mònica Aguilera, guanyadora de la cursa extrema, la Marató de Sables, com a premis Outdoor 2010. A la cerimònia també van premiar d'altres esportistes catalans com Dani Comas, Marcel Zamora, Mireia Miró o Gemma Van. També es va voler guardonar la selecció catalana de curses de muntanya amb el premi al millor treball en equip. He estat fent un passeig per aquí fora i déu-n'hi-do la gent que hi ha i s'ha volcat bastanta gent, sí. I home, crec que és una molt bona iniciativa i que s'hauria d'intentar potenciar aquests tipus d'activitats. Costa molt atreure la gent del públic, no? I jo crec que així aquí és important perquè nosaltres anem a la gent, al públic, i a més estem fent l'esport que ens agrada, no? Crec que això és bo per nosaltres, per l'esport i també per als organitzadors. Perquè coneixin com va el món de la competició, perquè puguin conèixer també els seus ídols i bueno, doncs, també l'esport doncs, que el pugui conèixer tothom. El segon dia de l'Outdoor Sports Experience continuaria oferint activitats programades i permanents al voltant dels esports d'aventura i del lleure. Curses d'orientació, introducció al GPS o al Nordic Walking eren d'altres de les propostes que oferia aquest esdeveniment. El desenllaç de la Copa Catalana Internacional de BTT suposava el gran plat fort d'aquesta segona jornada, que resoldria la lluita per l'últim títol de la temporada. El gironí Marc Traité, que es presentava com a líder, va certificar i revalidar la corona de campió amb una gran victòria sobre Josep Antoni Hermida i el francès Marc Colom. En categoria femenina, Anna Villar era la virtual campiona després dels resultats de l'anterior cita, però la barcelonina tampoc va poder competir com a conseqüència d'unes molèsties físiques. Sandra Santanyes, campiona d'Espanya de Marató BTT, es va endur la victòria per davant de Cristina Mascarreras i Mercè Petit. Doncs molt bé, doncs és una iniciativa molt bona del Cisport i bueno, doncs intentar que la gent de la ciutat que està aquí mateix doncs pugui venir a fer activitats i si són gratuïtes doncs encara millor. Al voltant de 6.000 visitants més van passar pel recinte de l'Outdoor Sports Experience en aquesta segona jornada, en un altre dia de meteorologia esplèndida i que va permetre gaudir al màxim amb moltes especialitats esportives, algunes d'elles poc habituals, en un entorn urbà. L'Outdoor Sports Experience tancava les seves portes amb una gran satisfacció general i amb la voluntat de desembarcar novament a Barcelona l'any vinent.